La llegenda de la vaca. Fa molt de temps, cap allà, al segle XVIII, hi havia un poble envoltat de precioses muntanyes. El poble es deia Vacarisses i era molt petitet. En aquell poble, en un castell situat dalt d'un turonet, hi vivien uns nobles que es deien de nom Llopis, Amat i Francesca, la seva estimada. Eren molt rics i tot el que veien era seu: boscos, prats, horts, fins i tot els animals. Feia força temps que el poble de Vacarisses passava molta gana, però no tothom. Els senyors del castell tenien de tot i no ho compartien amb ningú. Era injust. Tenien un rebost on hi havia de tot: pernil dolç, pernil salat, llonganisses, botifarres i formatges. En Llopis Amat es passava els dies comptant tot el que era seu. Mentre el poble passava gana, al castell els gossos menjaven millor que qualsevol pagès, pastor o mestressa de casa. I així que un dia, un noi nascut a Vacarisses, fart de passar gana, arribà a la porta del castell i els cantà una cançó. Quan vindrà el dia en què l'home valgui més que pous i cases, més que les terres més bones, més que les plantes i els arbres. Quan vindrà el dia en què l'home no s'alpessin les balances. El senyor va escoltar la cançó d'aquell xicot i es va entristir moltíssim i va estar molts dies sense sortir de casa. Al cap d'un temps, el senyor Mat va convocar a la gent de Vacarisses a la porta del castell. Els va parlar amb veu clara i va prometre que, tant ell com la resta de la seva família, cada any donarien una vaca al poble i així mai més tornarien a passar gana. Des d'aquell dia, a Vacarisses, es celebra la festa de la vaca, per recordar que s'ha de ser generós amb els que no tenen res.